Les entrades a les zones industrials de Vic ja disposen de càmeres de seguretat. Es tracta d'un projecte dut a terme entre l'Ajuntament de la ciutat i l'Associació d'Empresaris dels Polígons de Vic. Concretament es troben ubicades a les entrades del polígon de les Casasses, venint de Roda de Ter, el del Mas d'en Prat a la carretera de Manlleu i el Sot dels Pradals a la de Ripoll. Quan vam decidir de tirar endavant aquest projecte estratègic, és un projecte parlat llargament, hem vist la necessitat conjuntament amb els empresaris, vam decidir que ho havíem de fer i la millor manera de fer-ho, ens va semblar, era fer-ho de manera conjunta. Per què? Doncs perquè l'Ajuntament, evidentment, té tota la capacitat i l'infraestructura per poder-ho portar a terme i per fer tot el lligam amb la Guàrdia Urbana, que ja us ho explicarem més tècnicament, però perquè els empresaris, a nivell individual, que tenen aquesta empenta que els caracteritza, a més els dels polígons, darrerament, com que estan molt ben organitzats, saben exactament les necessitats que tenen, doncs van dir, doncs nosaltres amb aquesta iniciativa hi col·laborem. I, per tant, és un dels primers projectes estratègics públic o privats que tirem endavant, que són aquestes càmeres de seguretat. La instal·lació d'aquestes càmeres és un pas més per convertir Vic en una Smart City. Aquest nou sistema té una doble lectura i és custodiat per als cossos de seguretat de la ciutat. Per una banda, hi ha un sistema de sensors que llegeix matrícules, per tant ens permetrà bé a la policia, als serveis de seguretat, lògicament, perquè això està custodiat doncs, des d'un punt de vista de seguretat, per la policia, per garantir doncs, la privacitat i les lleis actuals en prevenció de la intimitat, però hi haurà aquest sistema de lectura de matrícules automàtica que permetrà doncs, als cossos policials a ser alertats automàticament si detecten doncs, alguna matrícula que sigui sospitosa de causar delictes. I al mateix temps, aquest sistema de doble càmera porta a la gravació d'imatges 24 hores també doncs, per poder procedir doncs, a la identificació de vehicles o altres circumstàncies que es donin a l'abast d'aquestes càmeres. Es tracta d'un projecte públic o privat i és que el sector empresarial del polígon ha col·laborat en la financiació del projecte aportant 8.000 euros dels 38.000 de cost total. Des del sector destacaven la importància d'invertir en seguretat amb la mirada àmplia i global de la paraula. Jo voldria dir que la seguretat no és únicament una seguretat del nostre patrimoni, dels nostres actius, de les nostres fàbriques com a tal, sinó que és realment una seguretat enfocada amb molta globalitat, la seguretat de totes les persones. Una empresa no és únicament dels empresaris, una empresa és un agent social que integra molts col·lectius, integra clients, integra treballadors, integra proveïdors, integra, en el fons, ciutadans. I el tema de la seguretat és una cosa que aïlladament no la podem fer. No podem fer uns búnkers de les nostres empreses, que sigui un búnker allà farcit de càmeres i de policies que ho vigilin, sinó que ha de ser un tema d'educació, un tema de col·laboració, i amb això sempre hem sigut, diguem, molt proactius en anar amb l'Ajuntament i amb les diferents organitzacions, diguem, municipals per avançar en aquesta línia. La instal·lació d'aquestes càmeres de seguretat també s'han fet en concordança amb l'Ajuntament de Gurb, qui ja en va instal·lar els seus polígons. D'aquesta manera es cobreix tot el perímetre industrial de Vic i Gurb.